TV3 i Catalunya Ràdio. Part de tots. TV3 i Catalunya Ràdio li costen en impostos a cada ciutadà 35 euros l'any. Has pensat mai què pots tenir per 35 euros l'any? 4 gats xinesos. Oh. Aquests 35 euros venen a ser 10 cèntims d'euro al dia. Què pots tenir per 10 cèntims al dia? TV3 i Catalunya Ràdio. O 2 gots de plàstic no reciclable. Oh. TV3 i Catalunya Ràdio. Part de tots.